Divendres us vam explicar com l'últim Consell de Ministres del govern espanyol va aprovar l'allargament dels contractes de lloguer fins a un mínim de 5 anys, tot i que no va incloure la possibilitat de controlar directament els preus des de l'administració. Doncs bé, avui la Generalitat ha anunciat la voluntat d'anar més lluny que el decret aprovat per Pedro Sánchez. Abans de final d'any, el govern català té la intenció de presentar un projecte de llei per allargar la durada dels contractes fins a un mínim de 6 anys i un màxim de 10, i també pretén posar un topall a l'augment desmesurat dels preus, una limitació que s'inclouria en el Codi Civil de Catalunya amb l'objectiu d'evitar que l'Estat no hi recorri en contra davant el Tribunal Constitucional. La Generalitat creu que té marge per fer-ho dins les seves competències. El que no queda clar, encara, és si els preus els controlarà la Generalitat o els ajuntaments. Jo demano al govern central que recordi que respecti les competències pròpies del govern de Catalunya. El dret civil estatal és supletori a Catalunya, només s'aplica a falta de regulació pròpia per part del Codi Civil català.